Benvinguts a la nit de por. En la taula fosca. Bona nit i benvinguts a un nou episodi de la nit de por. Avui, com podeu comprovar, no m'acompanya Jordi, no? Que és l'habitual copresentador, no? Cada que mana ell, Avui estem amb Vicent. Hola, estic així un poquet nerviós. Estàs nerviós? Perquè Sí, estàs a soles amb mi. Perquè Jordi ho fa molt bé i no crec que estigui a l'altura. Igualar-lo va ser difícil, Sí, més que res perquè estos programes són més serios de lo que estem acostumbrats. Bueno, I no sé com ho faré. La meva serietat i jo ho intentarem. jo crec que ho faràs bé i jo crec que Jordi també ho creu. M'ha donat permís perquè t'assentes ahí, A veurem. Bueno, Vicent, en quina pel·lícula venim avui? Pues en Dràcula de Bram Stoker, de 1992. No? T'ha agradat la pel·lícula? Sí, la veritat és que sí. Feia molts anys que no la veia, no recordava res. I llevant d'algunes cosetes de CGI, això que és algo lamentable. Ore, és l'any 90... Bueno, és que clar, diguem, no, és l'any 92, però és que després tens l'any 93 a Steven Spielberg en Jurassic Park Sí. i dius, uau. Però llevant d'això, però són poquites cosetes, no és... Te les has apuntat per a rajar després. Bueno, sobretot els aros de foc. Bueno, ara arribarem. Sobretot és això. Tot lo de més, el maquillatge, tot super bé, molt bé. Està prou bé, no? Sí, Bé, el llibre de l'has llegit? no. El tinc, però no me l'ha llegit. Pues avui anàvem a parlar del llibre, realment. Pues ara agarré la sinopsis i ja està. Quina nota li posaries a la pel·li? Ja que estem... 7,5. Un 7,5. Sí. Perquè coixeja en el CGI. Bueno, n'hi ha alguns momentets que m'avorrixen, Sí, d'acord. que se fan un peliu llargueig. I no sé, després, per exemple, Winona Ryder, conforme actua, no me convenç. Que igual és com tenia que fer-ho per l'època i tot, però Sí. no m'acaba de convèncer. Bueno, al final... No, la teva opinió. Jo és que a mi és un pel·lículon. Vull dir, és que l'he vist tantes vegades que, de fet, crec que vaig llegir el llibre perquè la pel·li m'agrada molt i dic, hòstia, i me vaig comprar el llibre i me vaig llegir. Que estava mirant el preu, crec que me'l compré, així posa 2013, però és mentira. Vull dir, quan me'l compré jo tenia 15 o 14 anys i me costava 8 euros, tio, el llibraco este. Ah, doncs molt bé, ara està més car. No ho sé, ho has mirat. Sí. Bueno, té bon reparto a la pel·lícula, Sí, això sí que de reparto va molt bé. Tenim a Gary Oldman com a conde Dràcula, Winona Ryder, que fa dos aparicions en dos personatges. Sí, correcte. Fa de Mina i de Elisabetta. Keanu Reeves com a Jonathan Harker, Anthony Hopkins com a Van Helsing, després Sadie Frost. Esta actriu, és que vaig mirar i perquè quan, clar, en la pel·lícula fa 30 anys, evidentment era molt jove i dic, potser me resulta familiar perquè l'he vist moltes vegades, perquè després he mirat pel·lis que ha fet. Jo no conec, no crec A que mi no esta conec. no me sona. Que fa de Lucy, que és la pelirroja. Sí. No me sona de res. Després tenim a Monica Bellucci com a la més coneguda de les nòvies de Dràcula. Sí, perquè les altres jo tampoc sé qui són, la veritat. No... I després bueno, està Renfield, que és Tom Waits. I aquest actor en quines pel·lis és? Pues si te dic la veritat, tampoc ho Perquè sé. he vist que té un fum de pel·lícules, de fet, la cara de l'actor
sense caracteritzar com a Renfield, sinó més major, no? Com per internet ara. Me sona moltíssim, però no caic. No sé. A mi me recorda el de Meclana. I res, i després tenim els tres pretendients de Lucy, que tampoc no me sona ninguno. Bueno, és el que te comentava, el que fa de Arthur Holmwood, Cary Elwes, o Elwes, no sé com es pronunciarà, és el que en la primera pel·lícula de Saw està allà al peu, l'actor Rubio. Sí. Que després en la 4 crec que en més pel·lis de Saw. Sí, pot ser. I després el que fa de Quincy vol sonar, però tampoc caic. Conta un poquet de què va la pel·lícula. Sina, per damunt, no facis un manel. A veure, per això trata de que mos tenim que anar un poquet al llibre, perquè així el Bram Stoker va crear a Dràcula arrel de saber la història de Vlad Tepes, que és Vlad el Empalador. Vlad té 25 milions de noms. Sí. I va agarrar a este personatge per inspirar-se en Dràcula. I al principi d'esta pel·lícula veiem a Vlad Tepes, que se'n va a lluitar contra els turcos i guanya la batalla, però els turcos envien una fletxa al castell on diu que el príncep Vlad ha mort. I és perquè la princesa, la seva dona, al veure la carta es suïcida. I ahí ell comença a mort de ràbia i és quan, no se veu, però és quan maleeix a Déu i maleeix a tots, que per cert, un dels cures és Anthony Hopkins. Jo, és el que estàvem comentant abans, que quan la vaig veure l'altre dia, ja feia, pues, no sé, aquesta pel·lícula me la vaig comprar, crec que en DVD, en l'any 2021, pues 3 anys que no la veig. I quan m'ho has contat, o sigui, quan la vaig veure l'altre dia dic, hòstia, que vaig quedar així un poc i dic, però bueno, no vaig tornar darrere. En canvi ara, com m'ho has dit, enseguida l'hem posat la pel·lícula i efectivament sí, és uno dels cures que està parlant en l'Empalador, que per cert, en esta imatge quan clava l'espasa en la creu, el crit no és de Gary Oldman, és de Lux Interior, cantant de The Cramps. The Cramps, em sona molt també. A mi no, però això, una xicoteta curiositat. I per què canvien el nom? O sigui, el crit no ho entenc. No ho sé, no... A veure... Producció. Sí, no ho explica... No ho explica el per què. Simplement dona el dato i ja està. Pues això fa això. Passa més vegades de lo que creguem que a algun actor o algun algo enseguida, pum, li fan un doblatge de... Pues això, pues, chillant o algo. Sí. I això, i ahir arrenquem en... Bueno, així és quan Vlad se transforma en Dràcula, però no es veu que es transforma, no es veu res. Simplement mos ho diuen i ja està. I ja anem en el personatge de Keanu Reeves, Jonathan Harker, que està en la seva dona, bueno, en la seva promesa, Mina Harker, i l'envien a Transilvània a tancar un contracte en Dràcula. Tot això són 400 anys després? Al final, sí, 4, perquè posa 4 segles després. Sí, són 400 anys després. És a finals del 1800. Sí. I res, se'n va a Transilvània i coneix al conde Dràcula, que el convida a passar a sa casa en la seva voluntat. Sí, que el que quiera entrar que entre por su propia voluntad o així. Sí. I res, estan allí parlant, hi ha un xoc de sombres, que això en el llibre no està. No en el llibre Dràcula no té sombra. Clar, vull dir... I així
N'hi ha un xoc de sombres en Dràcula que està per un costat, la sombra va per un altre, i a mi me pareix correcte. Està molt ben fet. Me pareix graciós. Està molt ben fet perquè quan està Keanu Reeves firmant el contrat, veus que la sombra està darrere d'ell com atacant-lo, ell deixa el boli, es gira, veu la sombra però no veu a Dràcula, i Dràcula apareix per l'altre costat. Pues això, són cosetes que no estan en el llibre, per exemple. I veu una foto de la promesa de Jonathan Harker, que evidentment és clava a la seva enamorada Elisabetta. Abans ho has pronunciat millor, Elisabetta. I res, ahir crec que és sobre la primera o la segona nit, les nòvies ja se'n van damunt d'ella, Dràcula les frena, però ja trama el seu plan d'anar-se'n a Londres i deixar a ahir tancat. Clar, això Dràcula. Això Dràcula. Després comentaré, perquè tinc anotades unes coses, després comentarem això del tema de quan està Jonathan Harker en el castell i tot. I res, i també veiem va en el Demeter, que ara han tret una pel·li sobre el Demeter. Te la recomano perquè està prou bé. Jo, quan vaig veure el tràiler i tal, de fet està en Amazon Prime, quan vaig veure el tràiler dic a veurem, hauran agarrat la història del Demeter i se l'hauran carregat. Pues no, està curiosa la pel·lícula. Mira-la. Sí, la veure, perquè m'has creat curiositat. Pots ampliar. I això, també coneguem a Renfield, que és el que havia anat antes de Jonathan Harker i torna desquiciat en mitjans de mosques i tot. I fet, perquè diu que era la sangre és vida o alguna cosa així, no era, no? Clar, ell el que pretén és alimentar-se de mosques, no? Anar absorbint vida, no? Pues com fa el seu amo, que ell diu el amo ja viene. Està un poquet... vull dir, en aquesta època, encara que fos veritat el que passa, tanquen, clar. Bueno, i ara potser també, Sí, i fa deixa les mosques perquè se les mengen les aranyes perquè se les mengen els pardalets, i els pardalets ell sol·licita un gat perquè se menja els pardalets i ell menja el gat. Va sumant vides. I bé, un tronat. el Renfield este. Has vist la de... No he vist la de Renfield que fa Nicolas Cage de Dràcula. L'has vist? No. Vale. No, jo no l'he vist. Que de fet Renfield així pareix un poquet, per lo que he vist, de Igor, del Dr. Frankenstein. Sí, pues, pareix un Renfield tipus així, vull dir, Renfield realment no sé això, però com no l'he vist, pues no puc dir-ho. I res, Dràcula arriba a Londres i per casualitats de la vida es troba en Mina, la aborda perquè diu que acaba d'arribar a Londres, perquè sigui per allà, se l'endú, se'n va anar a un museu, crec que és. No, al cine. Se'n va anar al cine. Diu cinematògrafo? No sé com diuen. Sí, algo així. Tu creus que és casualitat? Que si la troba per carrer? No, collons, que és casualitat. Vale, això ho dic jo perquè... Per crear un poquet d'intriga. Sí, però no, la va buscar. Que per cert, una de les coses que tampoc m'agrada és quan comença a transformar-se en coses. Bueno, que això realment sí que passa en... Sí, però que com ho fan tan ràpid, no sé. Però quan es transforma en el hombre lobo, vols dir? Quan es transforma en bueno, el hombre lobo és lamentable. Un poquet. El hombre lobo és lamentable. Després se transforma també en el fum ixe verd. El fum verd, això és més tard. Això és més tard, quan va a buscar a Renfield i després va a Mina. Sí. Bé, però tampoc no m'agrada. I res, què més? Bueno, està en Mina,
tira a mossegar-la, que és la primera vegada que veiem els ulls rojos. Els ulls rojos que menciona més en el llibre. Veiem els ulls rojos. Se trinca a Lucy, Sí. que Mina ho veu i, Claro, però i està allà sola. És el hombre lobo, vull dir... Sí, sí, però és que és molt lamentable l'hombre lobo ese. Poquet sí. He de dir que a mi no m'agrada molt ese hombre lobo. No, la veritat és que no. I res, i al final, bueno, per anar rapideig, Jonathan s'escapa, torna a Londres, Mina ja està enamorada d'ell, de Dràcula, la mossega quan va en el fume verd. Bueno, els tres... Els pretendients de Lucy. Els pretendients de Lucy, que estan en una festa, arriba uno, se'n va cara a ell, que li fa, oh, que grande, i li trau el machete. A Quincy. Després arriba el psiquiatre. Com es deia el psiquiatre? No me'n recorde. Psiquiatre no me'n recordo. Hosti, no me'n recordo. Ese no el tinc. No és aquell? No, és No, Quincy. és este de baix. Ai, espera. Que no el tinc. Espera, que jo el tinc que tindre. Vull dir, és que no recorde ara el nom del... Arriba Jack, però no me'n recorde... John Seward? Jack Seward, era? Sí. El doctor Seward? Sí, crec que sí. Sí. Arriba al psiquiatre, se'n va al psiquiatre i després arriba Arthur i se'n va a Arthur, que al final és el que sap. el que va a casar-se. Sí, que és el dia següent, quan està Mina en el jardí, que apareix ella dient-ho, no? Apareix Sí. dient que s'ha comprometido con Arthur. Sí, I a tot això és quan ella comença a ficar-se mala. I apareix Van Helsing. Bueno, el psiquiatre comenta lo de Van Helsing. Van Helsing està fent... No me'n recordo què estava fent. Estava fent com una ponència de ciència parlant dels ratpenats. Sí, de veres. Justament, de fet, Sí. agarra uno i deixa que li mossegue, perquè crec que estàvem parlant de la ràbia també, o... Sí, la sífilis, la ràbia, Sí, algo sí. així. I res, arriba Van Helsing, veu a Lucy i el primer que diu és una transfusió. Ja venia en idea de dir, ui, això... Sí, però una transfusió que ni miren qui és el mateix. Jo ho vaig pensar perquè dic, no, a veure, jo no entenc d'estes on molt, però fins a on sé, crec que si no és del mateix tipus, un tipus compatible, de fet, el cos, Ho rechaça. clar, ho rechaça i crec que te poses pitjor, inclús. Sí, claro. Entonces, pues no sé, pero ahí dicen, nada, sí, tira-li sang. Tira-li Tira-li sang. De fet, en el llibre, perquè ahir sols li donen sang una vegada que la dona a Arthur. Correcte. Pues en el llibre, si no recordo mal, són 3 o 4 vegades i és... Crec que Van Helsing no sé si li donava també, però tots li donen sang. Claro que sí. Sí, mentre siga roja, avant. Sí, crec que els 4 li donaven sang, però no t'ho puc assegurar ara. Bueno, i què més? I què més? És que no sé. Què li passa a Lucy? Què li passa a Lucy? Què li passa a Lucy? Se converteix en vampiresa. No, espera, tu. Bueno, se mor. Sí, es mor. Se mor, la fiquen en un ataúd transparent. I Van Helsing convenç als tres per anar a la seva tomba i l'obrin i veuen que no està. I després apareix Lucy en un xiquet, una xiqueta. Juraria que és un xiquet. Apareix en un xiquet. Xiquet d'un 5... No arribarà a 5 anys. Li lleven i Van Helsing s'arrima ella en la creu, ella se clava dins, intenta mossegar-lo, no sé què, li vomita sang. Sí. Això tampoc Això no sé si és en el llibre, això no recordo si és. no sé, d'on trau la sang que li Pues de l'altre xiquet que s'ha fartat de camí. I res, i al final va Arthur, li clava l'estaca i li tallen el cap. Que després se'n van en Mina i diu, ¿está muerta? No sé qué. Y fa, sí, solo le hemos clavado una estaca en el corazón. No, le hemos cortado la cabeza y le hemos arrancado el corazón. Diu això? Sí, solo le hemos cortado la cabeza y le hemos arrancado el corazón. Van Helsing la veritat que és un poc bèstia. És un Sí. poc bèstia i... és un poc, crec jo, el desahogo cómico de la pel·lícula.
Sí, un poc sí, perquè és el que dona, a veure, és el que dona l'humor, depèn també de l'humor que tingues tu. Sí, Vull sí. dir, no te fa gràcia i dius, hòstia, este tío, però vull dir, és un poquet de desahogo. Sí, de que dius, no, solo le hemos cortado la cabeza y arrancado el corazón. Ya está. Lo que no recordo jo ara és quan ja està pues això, Mina enamorada de Dràcula i tal, en quin moment torna Jonathan Harker. No acabé ara de recordar. I mira que fa 4 dies o 5 que vaig veure la pel·lícula, però que torna Jonathan... Sí, quan torna ja l'ha mossegat. Sí? Sí, quan torna ja l'ha mossegat. Que ve el monyo blanquet i tot. Ah, aquell ve destruït. Bueno, No, la cara no, però el moño... Aquell Andy Salt, el moño- realment en el llibre sí que han envellit. Que li han furtat anys de vida al pobre. I això, i a partir d'ahí pues, ja se'n va anar per ell. Sí, se'n va anar per ell, l'arrinconen en casa de Lucy, crec que, Sí, de Mina, és la casa de Mina. en la casa de Mina, perquè, mentira, ahí és quan li mossega. Quan entra en el fumet. Quan li entra en el fumet és quan li mossega. Que ell se fa un tall en el pit Perquè vega de la seva sang també. perquè vega de la seva sang. Sí, sí. I ahí ja arriben els altres, l'arrinconen i se'n va. I tornen el barco, els altres van en tren, arriben a Transilvània, se'n van al castell, arriben antes que ell. Bueno, Van Helsing i Mina arriben sí, antes sí que que ell i arriben els un altres poquet van avant. darrere del carruatge. Perseguint el carruatge i disparant. A veure si se l'enduen. I bueno, i al final pues... Pues se'l carreguen al pobre Dràcula. Tu creus? Creus en els vampiros? Sí. Vale. Jo també, Què te pareix Gary Oldman com a Dràcula? O sea, Gary Oldman fent d'eixe Dràcula. Vale. A mi m'agrada. I damunt totes les caracteritzacions que li fiquen m'agrada. Bé, la veritat que sí. Quan està ahí, quan estan en Londres, que va en les ulleretes i les xiconines. Sí. I què opines ara del personatge de Dràcula? Vull dir, del Dràcula. Obviant a l'actor. No te dona un poc de llàstimeta, pobret? No, No. no, Per què? perquè és malo. És malo perquè és malo. Ja estem. Vull dir, per què és malo? Perquè t'han dit... Perquè mata gent. És malo. Però per què mata gent? Perquè té que menjar. No, té que menjar i pues, té que... No li val en 2 gotetes. Pues, té que... No, però realment sí que n'hi ha una part que jo penso que el fa un poc més humà, que és això, que realment pues, va perdre l'amor de la seva vida per una traïció, bueno, per una traïció no, però el que li va fer l'enemic, i clar, és un home pues, que està pues, això, sol, atormentat, Sí, però quan trist. se fa més humà és quan coneix a Mina. Clar, perquè torna a enamorar-se, diguem. Entonces, Que les 3 nòvies li diuen que ell no sap amar. sí, correcte. En algun moment de la pel·lícula li diuen no, tu no sabes amar. No has comentat que mengen bebès en el castell. Ah, d'això no me'n recordava. Pues és algo important. Sí, no sé, jo n'hi ha un moment que sent empatia en Dràcula. Sí, i damunt és que al final de tota la pel·lícula ell li diu que el mate perquè ella no tinga la seva maldició. Correcte. Ui, al final a lo millor no és tan malo. I n'hi ha tramos, això jo no m'ha donat compte, ho he sentit per ahir, que ell té la sang negra. Uf, jo això sí que ja no me'n recordo. En la peli no. En la peli. Ell té la sang negra i conforme va avançant la trama li se va tornant a fer roja. Que al final de la pel·lícula és roja. Sí, quan el maten la sang és roja. I quan hi sang al principi? Que poden veure que és negra? Uf, ara no me'n recordo. Demà Però sí. Demà la torno a veure la pel·lícula.
I res, a veure... Estava pensant ara i la sang negra i no li sang en ningú moment, crec jo. Sí, en algun moment li té que eixir, perquè jo ho he sentit. A mi t'han enganyat, però vale. En una de les escenes que està Jonathan afeitant-se, que se fa el tall, Sí? que és la sombra que fa que se talle. Sí. Sí. O sea, yo sé que apareix la sombra y La sombra fa que se talle. aquell que se talla passa- y fa, y entonces apareix y... Pues quan li agarra que xuplat d'això, ahí Gary Oldman anava borratxo. Però vull dir, com pot... És que no ho sé. Vull dir, però borratxo? Només fica això, que anava borratxo. No... No, pues és bon actor perquè si anava doblat i encara així pues va... Per això es ria tant en aquesta escena. I jo lo que no entenc és el primer Dràcula que veiem. L'abuelo, ahí envellit. Per què no ho entens? Perquè a veure, si és immortal no envellix. No, No hauria d'envellir. A mi està més sec de sang o algo. O és la imatge que vol donar. Perquè, A lo millor és la imatge. Després, quan arriba a Londres, És jove. és jove. A lo millor és la imatge que va donar, com que és un home major, tal, que, pues, que té diners, està comprant propietats. I el monyet que du. Jo no l'entenc, vale? El monyet jo no l'entenc, però en l'escena inicial, quan és jove, que va en l'armadura esta roja, té el monyet similar. No t'has donat compte? Quan? Quan va en l'armadura roja al principi, té el monyet similar, no el té tan exagerat, però té el monyet paregut. En negre, és jove, quan és jove, Sí, antes de ser sí. vampiro. Vull dir, té un monyet ja... Pues res, així, en algunes curiositats, mira, veus, estava borratxo durante la cena en la que lame la sangre de la navaja. Diu que, així fica, no, això no sé jo hasta on és verídic, però diu que va decidir fer la pel·lícula només per a dir he cruzado océanos de tiempo para encontrarte. Hòstia. Pues saps que crec que aquesta frase no és aixina en el llibre? No ho sé, no he llegit el llibre. Hòstia. Sí, pues... Bueno, jo sí, estic jo enganyat. Sol volia fer això. O sea, vull dir, que era lo que algo que li motivava a dir. A mi això també està un poc xafat. I, per cert, ara que ho he vist, quan arriba Lucy a la cripta, Sí. és una xiqueta, lo que du. Que És una xiqueta. Sí, és una xiqueta. Ah, pues, pensava que era... T'ho dic en sèrio, pensava que era un xiquet perquè té el monyo curt, no? Pues és una xiqueta. I, de fet, estava acollonada, la xiqueta, perquè, clar, la porta estava en Home, braços. veig ese collo com anava a maquillar i en el floripondios i esos ahí en el coll, en el traje ese. I, joder. I diu que la xiqueta estava tan aterroritzada de l'actriu que el director va parar el rodatge i la va cunar perquè li se passara el... Sí, perquè apareix plorant en l'escena. Vull dir, l'escena era... apareix plorant. Pues, I que això, al final la van convèncer de que era un disfraç per Halloween. Ah, bueno. Ja. És que també, pobrets xiquets, perquè si és un xiquet a lo millor de... Pues ja més majoret, una xiqueta, pues encara pot entendre coses, però si té 3 o 4 anys, vull dir, ell el que veu és una tia tot de blanc, en els labios rojos, en sang, en colmillos, i diu, hòstia, esta me va menjar de veritat. Vull dir, fa un poc de por. De fet, a mi no m'agrada. A veure, és... El traje, i si calla que... També és exageració de l'època. Però és que era el traje en el que s'anava a casar, tio. Sí. És que, vull Sí. dir... Sí, i Llavors és que la veus tota la cara blanca. però blanc paret. I... Té més curiositats. Sí, estic mirant a veure... Mira, a mi m'has dit abans una molt curiosa, Quina t'he dit? d'un senyor andalús. Ah, sí. Això ho tinc per així, més avant.
Crec que tes captures de tot. Tu saps que Jordi, el meu copresentador habitual, es du els seus apunts. Sí, però a mi no m'ha donat temps de fer-me apunts. Molt mal. Molt mal, encara que Jordi fa 2 o 3 capítols, no sé quin era, no sé si era la mòmia, no, la mòmia no era. No recorde ara, però li faltava material. Vinga un poquet. Però què està buscant, lo de l'andalús? Sí, perquè és que eren... ho he vist ara, no sé, ara no me'n recordo on ho he vist, però ho acabe de veure. Però bueno, en els actors que pensaren per exemple, per fer de Conde Dràcula, pensaren en Antonio Banderas, en Jeremy Irons. I Jeremy Irons, qui és? Que no caic ara. Qui és Jeremy Irons? Jo que sé, que és Jeremy Irons, hòstia. On és? Me crec que és en alguna pel·lícula de La Jungla. Pues entonces yo ya vas mal, perquè crec que he vist La Jungla la primera i de passar, vull dir. Pues si no m'enganye, perdoneu-me si m'enganye, estic parlant de memòria. Jeremy Irons, és que me vol sonar, però... És que ara no ho sé, crec que és el malo de la segona, crec. Sí, perquè el malo de la primera és el professor Snape de Harry Potter, el actor. Que estem en Harry Potter. Però soles, vull dir... Ai, no és això d'ahir? Ah, no. Però vull dir, soles era no digueren... Era Antonio Banderas, Jeremy Irons i era un altre. I per a altres personatges no n'hi havia altres propostes? Sí, pa Van Helsing. Bueno, és que... Ai, espera, pa Van Helsing, que això sí que la vaig veure jo. Qui era? El que passa que ara no caig tampoc. Això tu tens que saber de memòria, Vicente. Això no pot ser. No pots tindre tot desorganitzat ahí. No ho tinc desorganitzat, ho tinc superben organitzat. I captures i tot. Pel de Jonathan Harker, el de Keanu Reeves, pensaren en... Inicialment el va rechazar Johnny Depp. Me quadra també en ese paper, me quadra. I pensaren en Brad Pitt. Pues ahí tenim a Brad Pitt i Antonio Banderas, que 2 anys després farien entrevista con el vampiro fent de Louis i però i li d'Armand. donaren el paper a Keanu Reeves perquè és amic de Coppola. Amic o amic? Amic. Vale. Que l'agarren per l'amistat. A veure, ja t'he dit que el paper de... A veure, Jonathan Harker en la peli té, pense jo, prou menys protagonisme que en el llibre, perquè en el llibre, pues, sobretot la part del castell que està en el castell és una barbaritat. Sí, està... Joder, pues ara no ho trobo, tio. Ho havia vist perquè estava interessant perquè... Jo vaig veure que per Renfield volien agarrar també un altre, però no sé ara qui era tampoc. I com això era cosa teua, pues jo no vaig a mirar-ho. Pues ho tenia, però ara no sé on ho he vist. Perquè ho veureu, ho he vist. I què me diu Vicent del pressupost? Que així tenim un poc de discussió. A veure, jo he vist dos pressupostos. Digues el que tinc jo, de Wikipedia. Tu tens el de 40. Sí, que me pareix un pressupost alt per a l'època, La veritat és que sí. I, bueno, és que el vestuari, el maquillatge està molt bé. I bé. pensa que en aquesta època l'únic que podria tenir millor més caché era Anthony Hopkins. Sí, perquè... No és el mateix que agarrar ese reparto ara i fer-lo, vull dir, no és el mateix. No, perquè ahir Keanu Reeves Keanu Reeves crec que havia jovenet. No sé si havia fet, perquè no sé si és el 89, la de Amistades Peligrosas, que era molt jovenet, que la fa en John Malkovich. Ja ho he trobat. Pues ara, digues. Pel paper de Dràcula era Antonio Banderas, Jeremy Irons o Viggo Mortensen. Hòstia, Viggo Mortensen, pues també hauria estat xove ahí. I Antonio Banderas va formar part del càsting final
però n'hi havia un problema en el seu accent. Entonces no es quadrava. Clar. És que pensa que tens que fer d'un anglès no americà, perquè la producció suposa que seria americana. Sí, però té que fer d'anglès. Però té que fer d'anglès. O sea, no, perdó, té que fer d'un romano medieval parlant anglès. I ell és andalús. Vull dir, entenc que fa 30 anys, ara potser no, perquè ara ja està molt més rodat també Antonio Banderas. Entonces, pues, entenc que en aquesta època pues, sí, poder encara tindre el deje de l'accent andalús. Pense que no. Pues per això no li donaran el paper, per l'accent. Bueno, pues ja t'he dit, després va fer l'entrevista con el vampiro. Però no tenia que fer de vampiro. Sí, va fer de vampiro. Bueno, no tenia que fer de Dràcula, me referís. No. No tenia que ficar l'accent. Però fa de vampiro poderós, I això no l'he vist. Està guai. I l'actor de doblatge d'ell, crec que és ell mateix. Era ell mateix. No ho sé. Que xou estava Brad Pitt. Tens més actors d'això o ja no tens més? No n'hi ha... No n'hi ha més. Vale. Pues parlar que la pel·lícula es va estrenar en novembre del 92 en Estats Units, però en Espanya en gener del 93, dia 15. Que no tenia jo 10 anys. Ah, mira, jo sí que havia nascut. I bueno, el pressupost, quin altre pressupost tens? L'altre pressupost era 216 milions. És el que tinc jo de recaudació total. També tinc que en el seu país, en este cas Estats Units, 82 milions i mig de recaudació i en la resta del món 133 i mig quasi. Vull dir que no està mal. Bueno, lo que estàvem parlant antes de... En la peli, que varen tallar escenes perquè algunes diuen que eren la productora i tal, o no sé si gent que havia vist un passe preliminar o algo, que era molt sangrienta la pel·lícula. Sí, explícita i violenta. I tingueren que retallar algunes escenes. Que de fet, per això, quan me compré el DVD i la vaig tornar a veure, crec recordar que vaig veure coses que jo dic, esta escena jo no l'he vist. Clar, però en... A veure... No, sí, és la que hem vist és la censura. Clar, la que hem vist és... És la censura, sí. Sí, això en teoria sols està en la versió DVD o VHS que tragueren també en l'època. Que algunes de les escenes era de... les 3 nòvies de Dràcula tenien que ser nuetes. I això digueren que no. Entonces només ixen en speech a l'aire. Ah, però això hi se les eliminais? Deuria d'eixir en les eliminades. Ja mirar a veure, perquè sí que d'això posava que n'hi havia també escenes de nuet de Winona Ryder. També, no ho sé, No ho sé. És que dic, crec recordar això, que vaig veure escenes que dic, això no passava, o no ho havia vist. Però bueno, sí, són en total pues 100 minuts, pues 25 minuts o així que retallen. Sí. I ara, si te pareix bé, te vaig a contar algunes diferències que hi ha entre la novel·la i la pel·lícula. Que de fet m'has dit que bueno, que tu no t'has llegit el llibre, però bueno, que has escoltat per ahí que no és de les millors adaptacions. No, a veure, com a adaptació és de les millors, però que tampoc és fidel al llibre. Sí, però no, vull dir, jo considero que és prou fidel en moltes coses, en moltíssimes coses, però evidentment n'hi ha moltes altres coses que pues les obvia, no les posa i ja està. Per exemple, bueno, en el llibre, la primera escena que apareix Jonathan Harker pujant al carruatge, o baixant, millor dit, que la senyora que hi ha dins o algú li dona un crucifijo. Sí. Pues en la pel·lícula passa desapercebut totalment i en el llibre és com que recalca més que el personatge de Jonathan Harker és un personatge amb mentalitat més moderna que no creu en supersticions ni coses d'estes.
Això en la pel·lícula tampoc t'ho ensenya, simplement se queda en el crucifijo, tanquen la porta i se'n va, i ja està. Sí, pràcticament el tiren del Sí, carruatge. sí, ara, tira i topa tu. Les flames blaves que t'agraden a tu, el CGI, sí, que pareix l'estufa de butano i saps? Lamentable. La pel·lícula sols apareix una vegada just abans d'entrar al castell i passen pel mig del foc, no? No, el foc este lamentable els aros de foc ixen quan està mina dalt d'una pedra. No, però això és el final, Jo dic al principi, quan va Jonathan en el carro cara al castell, Sí, ja en el tío este que realment és Dràcula, el que va duent vull dir, veuen les flames, les veuen en el camí i el carruatge passa pel mig i desapareixen mentre la porta del castell va baixant la porta metàl·lica. Això al principi. Pues això en el llibre, per exemple, apareixen moltes més vegades les flames, que de fet el cotxero baixa diverses vegades perquè com que té que replegar coses d'ahí. I el tema de lobos, que sols apareixen una vegada també mentre van en el carro, pues els lobos estan pràcticament tot el rato seguint el carro. Al final Dràcula controla a les bèsties, no? I pues això també, pues, la pel·lícula com que passen un poquet de l'assunt. El conde en el llibre va de negre i té bigot llarg. Vull dir, sí. completament diferent al tema de... A tots els Dràcules. No sé si has vist... Me crec que n'hi ha uno que sí que du bigot. No ho sé, perquè el Dràcula que fa este... I se no du bigot. Sí, Christopher Lee. Christopher Lee. I no du bigot. I no du bigot. Va tot engominat, Sí. i tal, i no du bigot. Però sí que va de negre. Sí, de negre sí. Este no, este te l'han arreat ahí en la sotana roja, que que vaig amb una sotana, que de fet hi ha un capítol de Simpson que apareix el senyor Vance vestit aixina. Sí. En els moños, en tot, que també hi ha això de sombres. Sí. Vull dir, hòstia, és graciós d'això. En el llibre també hi ha un moment que Jonathan Harker, això que Dràcula li diu que escriba cartes a la inmobiliària, bueno, al despatx d'abogats, millor dit, a no sé qui, a no sé quantos. Me les dones a mi i jo les entregue, perquè ell les revisa, perquè no diga res. Però hi ha un moment en el llibre que aconseguís passar-li una carta a uno dels treballadors estos del castell, mercenarios estos que n'hi ha. Però claro, estos estan o controlats o comprats per Dràcula, i evidentment li donen la carta a Dràcula i diuen, mira lo que volia tirar per fora. I entonces ahí és quan ja el tanquen i s'ensanyen en ell. En el llibre s'ensanyen molt. Vull dir, no és com en la pel·lícula que el violen 4 vegades i li peguen 2 xuplits de sang. No. En el llibre, vull dir, es passen prou en ell. I a veure, el bebè que es mengen en el castell, Sí, en el llibre també passa, però apareix la mare del bebè reclamant el xiquet, on està el xiquet. Pues bueno, els lobos que parlaven del carro i s'aniten en el sopar. Dràcula li diu, vale, menjeu-se esta dona que m'està molestant. Sí, que està pegant coses a la porta i Harker s'assoma a la finestra i veu quan la maten els lobos, pot ser? Això passa en la pel·li, no? En la pel·li no passa. No, dic en el llibre. Pues no dic que no te l'has llegit. Bueno, però he sentit coses. Ah, que t'agrada sentir coses. Claro. Vale. Pues sí, algo així Algo així, no? Sí. Veus? Algo me sona. Personatge de Renfield. La novel·la és un personatge prou més complet que ells, prou més vegades. Vale? També en algunes ocasions pareix que es fuga de la celda on està i va a una església que està a propet a comunicar-se o parlar en Dràcula. I és un personatge que és més gran, saps? No és tan enclenque, és un tio... Sí. Després el viatge en el barco. El viatge en el barco en la pel·lícula, que són apenas 3 minuts, dura res.
Sí, és curtet. En el llibre, no sé dir-te tots, però crec que quasi tots els dies del diari de bordo del capitán ixen, contant com va desapareguent la gent, contant, però vull dir, com en la pel·lícula, però tela. Per això que ho dius, Més no? explícit. Que diu que això dona per una pel·li. Sí, dona per una pel·li. Ja te l'han tret. Mírala. Sí, la miraré. Bueno, lo que te comentaba antes també de les transfusions a Lucy, que en la pel·lícula sols fan una i després fan vàries. En la pel·lícula no és la mare de Lucy. La mare no és. El pare crec que tampoc. No, i tu no veus el personatge de la mare. No el veus. No. Pues en el llibre sí. En el llibre sí, i a més la mata un lobo que entra en casa. En casa i pues... Bueno, és que en el llibre li posen Lucy no pot dormir, està molt mal, i Evangelis li posa un collar d'ais perquè pugui dormir, i la mare entra per la nit i li lleva perquè diu que feia olor i ja que así se lleva ella, en la peli se lleva ella, pues el lobo entra i bueno, pues la mata. N'hi ha un moment que hi ha un xiquet, no sé si antes d'entrar al cinematógrafo Drácula i Mina, que hi ha un xiquet en periòdics, sí, que diu un lobo s'ha fugado del zoo, no sé què, no sé quant. Sí, Això en el llibre, el cuidador del zoo sí que diu que ha vist un home alt, per això, com parlant en els animals. I el que no diuen és que atribueixen morts de xiquets en Londres, desaparicions i morts de xiquets en Londres, en el llibre ho atribueixen al lobo ise, vull dir, que s'ha escapat, però realment és el Dràcula. En el llibre, en ningú moment, l'autor Bram Stoker diu que el personatge de Dràcula és Vlad Tepes, Vlad de l'Emperador, en el llibre. No ho diu com a tal, però en la pel·lícula sí que ho fan. Sí que ho diu pues en el llibre no, en el llibre no, i esa referència no la fan, encara que sí, que està basat en ell, però no diu era Vlad Tepes, no. La mort de Renfield en el llibre també és molt més agressiva, no és tan com si se pega dos colpets contra la valla. Sí, és lamentable també. Pues en el llibre el rebenta viu a hòsties contra el techo i tot, però encara se queda viu i Jack i els metges en cap poden acabar d'interrogar-lo, i Juan este diu que ha sigut Dràcula i això. Què més? En la novel·la Mina Murray i després Mina Harker no veu voluntàriament la sang de Dràcula. Això no t'ho han contat els teus amics, Això m'ho han contat, no me'n recordo. Tu veus, no et deja escoltar coses per ahí, tens que vindre així a escoltar-les. Això, diguem que no veu voluntàriament la sang de Dràcula. La mort de Dràcula en la novel·la no és tan dramàtica i que entren a la iglesia, li tallen el cap, fora, tiren dit una caixa i altra cosa. Sí, i en la novel·la n'hi ha un capítol final, un epíleg. Epíleg? L'epílogo és epíleg, no? Epíleg. Sí. 7 anys després que estaven parlant, de que Jonathan i Mina tenen un xiquet i tal i qual, i que tenen que contar-li aquesta història. I està així les diferències. N'hi ha més, però al final no vaig a posar-les totes. He posat les que m'han paregut més curioses. Quan jo les curiositats te dic les que me pareixen més curioses, no totes. T'anava a dir alguna cosa ara i se m'ha anat del cap completament. Mentira seria. No, què era? Bueno, en lo que estàvem parlant l'altre dia tu i jo, la Liga de los Hombres Extraordinarios, la vampiro que és Mina, que és el que te vas dir. I no sé, pues vull tornar a veure per si diuen alguna altra cosa de ella, perquè ahí sí que le diuen que su esposo está muerto en la Liga de los Hombres Extraordinarios,
Però clar, això, el llibre, això s'ho han inventat. M'apegaré curiós. Sí, i en la mateixa pel·lícula, del retrato, Dorian Gray, més o menys vist com el Dràcula d'ací. Sí, també per l'època, però... És similar. Però clar, és que Dorian Gray està llegit el llibre. No, Uf. I la pel·li l'ha vist? la pel·li sí. Pel·lículon. No sé quantes vegades l'he vist també, vull dir. No És me una... pare que... Sí, sí, a mi m'agrada molt la nova que tragueren, no sé si 2007, 2008, no sé si era per ahí. Tens més curiositats o...? No, era comentar la banda sonora, Digues. que és de Wojciech Kilar, un senyor polaco, No sé qui és, la veritat. que me crec que he sentit que com estava treballant mentre ho sentia tampoc li prestava molta atenció, que a part de la banda sonora d'esta pel·lícula tampoc ha fet molt més bandes sonores o alguna cosa així, no pareu sentir, i va estar a punt de ser proposada per a l'Oscar com a candidata. Per banda sonora és bona, vull dir... Sí, la Me banda pareix sonora bona, és molt bona. Però n'hi havia productors que no volien que aquesta música fora seleccionada. No fican molt més per què. Al final és lo de sempre, vull dir... Amiguitos. Sí, al final és lo de sempre. Amiguitos. Pensaren en William Friedkin o John Carpenter para dirigir la pel·lícula. William Friedkin és el de l'Exorcista, ¿no? No ho sé. Pues William Friedkin o és el de la profecia, ara no ho sé, tio. Coppola estava arruïnat per fer esta pel·lícula, al fer esta pel·lícula, Sí. i al triomfar tant va tornar a pillar nom. tornar a pillar nom, però estava arruïnat. Sí. Sí, Però això no sé que no ho sabia jo, veus? això ho he sentit jo dels amiguitos. Em diràs que són els amiguitos per parlar en ells. Ja m'ho diràs. El guió és de James Hart. Jo sí que ho he vist que al final no va ser Coppola qui va fer el guió, que va ser una altra persona, no? Va fer adaptar el llibre a un guió. Així fica que Mina és infiel al seu home, però que en el llibre no li és infiel. És el que t'he dit antes, que estàvem repassant les escenes finals i dic que en la peli és un poquet més solteta que en el llibre. I en el llibre ja t'he dit que al pobre Harkin el fan desgraciat. Veus? Així fica que és la millor adaptació del llibre, però que n'hi ha personalitats que estan tergiversades. Drácula en el castillo aparece con un aspecto decrépito y un peinado estrafalario. Sí. Que tot això en el llibre segur que no és així. Jo crec recordar que el llibre no era tan exagerat, això. Crec recordar, però ja te dic, a lo millor és la imatge que volien donar pa... Sí, que això, que n'hi ha, a lo millor canvia algunes coses de les personalitats per donar-li més importància a certs personatges o alguna cosa així. I res. I bueno, a veure si tenies els premis per ahí anotats. Sí, voldria fer una menció a la del vestuari. Ah, sí, clar. Home, el vestuari... Ui, jo penso que antes el vestuari s'escurraven més en les pel·lícules que ara, tio. Sí. Ara, claro, en la merda del CGI i tot, te posen un traje verd, tio, i... Mira, ja he trobat... Qualsevol roba. Van Helsing pensaren en Liam Neeson. Vaya. Home, pues, a veure quadrat també, saps? I quan se va enterar que Anthony Hopkins volia ser-lo, li va cedir el paper. Diu, jo així no fa res. Perquè diu que l'admirava i li va cedir el paper. M'agrada Anthony Hopkins com a Van Helsing, Sí. Vull dir, pareix que ho fa Li bé. pega. Està molt tronat, també. Això, la de el vestuari, Eiko Ishioka,
que els trajes estan considerats una obra d'art i després de recórrer Europa en una exposició estan exposats en el Museu MoMA de Nova York. No sé si algun dia els veuré, però... Jo crec que ha estat allí. Ah, sí? Crec que sí. No sé, vaig estar en uno, no sé en quin. És que ahí té que haver una locura de museus. I res, i els premis, pues, té 3 Oscars, al millor disseny de vestuari, evidentment, millor maquillatge i millor edició de so. A veure, ja t'he dit, la música jo penso que està molt ben posada. Efectes raros de so, així com el CGI sí que coixeja, prou, per l'època, efectes raros de so o tirs de les armes que pareixen coses rares, vull dir, no... Penso que està tot prou bé. Sí. I Premi Saturn a millor director. Bé, al final Saturn, jo no sé quina importància tenen aquests premis, la veritat. Encara no m'he parat a averiguar el Premi Saturn què és. Pues, Un premi? un premi, jo què sé, estan els Oscars, els Razzies i el Saturn. Bueno, i els Globos de Oro i el Premio Academia d'Actores. Òscar i Ratxis. Tot això va darrere de Razzies. Òscar, és veritat, és veritat. I ja estaria, no sé... Vaig a donar-te una cosa que no és el d'esta pel·lícula, ¿vale? Perquè diguem que no he tingut Ganes. accés a la meva empremta habitual estos dies. I esto ja, com ja el tenia preparat, de fet el de Bichos, Sexto Sentido, el de Truman, ja els tenia fets i els he posat avui, però dic, esta vaig a deixar-li-la per a que la posi ell. Buscar un hueco que estiga bé. Oh, 300. Dic, va, Isa que la posi ell. La de 300, pues va, sí. Una huequeta este. Perfecte, un poquet tort, però bueno, no passa res. I el de Dràcula pues ja el posarem. Ja el posarem perquè... De fet, no sé si imprimir-lo en gris, perquè està així en gris. N'hi ha diverses portades. Està clar, i n'hi ha una en negre, n'hi ha una com la negra, però que és gris. Entonces ja veuré quin track. Però bueno. I Vicent, jo crec que ja va sent hora d'anar despedint-se de la gent que pugui estar escoltant o veguem-nos. Sí, jo crec que... T'ha agradat estar en Sí, clar, el lloc de Jordi? Pots vindre més si vols, vull dir, a mi m'encanta fer programes i editar-los. Manel. No, vull dir, al final, bueno, pues a millor Jordi tampoc està sempre disponible perquè viatja prou a Catalunya, entonces, pues, bueno, jo necessite tindre més gent. Pues Pròxim podem dur un convidat. Jo així estic disponible. Un convidat per a la nit de port, pots pensar en algú si vols, algú que li agrada el terror, de veritat. Que esta pel·lícula tampoc és de terror, però bueno. No, és que moltes pel·lícules que fica terror no són de terror. No, però el Hombre Lobo sí que és de terror. Bueno. El Hombre Lobo de Dràcula, dic. Ah, sí, això sí que dona terror, sí. I res, te dice despedir el programa. Ai, això com se fa? Ah, jo què sé, això... Bueno, pues fins així esta nit de por i ens veiem en la pròxima. Així no, Adeu. Adeu.